benvinguts i benvingudes a Marrecs. Marrecs és un centre d'educació integral per a infants i famílies amb dos serveis diferenciats. Per un costat, podem trobar l'espai nadó i l'espai familiar, que són serveis adreçats als nens i nenes acompanyats de les seves famílies o adults de referència. Per l'altre costat, l'escola Bressol, que és el servei que us volem ensenyar en aquest vídeo. L'escola Bressol respon al dret que tenen els infants a freqüentar contextos educatius que ampliïn i diversifiquin les experiències que viuen al context familiar, amb l'objectiu d'oferir els aprenentatges bàsics per a la vida. Així mateix, l'escola col·labora amb la família com a primer agent educatiu en l'educació dels seus fills i filles. Això és possible gràcies a un equip de professionals que treballen amb la mirada posada en l'infant i la família per donar resposta a les seves necessitats a partir del projecte educatiu de l'escola. Aquest projecte recull el concepte d'infant que compartim amb Marrecs. Per nosaltres, els infants són persones amb drets que han de ser garantits i respectats. Tots són éssers únics, amb necessitats i interessos diferents entre ells, capaços de decidir, triar, provar... Els infants necessiten explorar el món que els envolta. Les seves capacitats, interessos i curiositat influeixen en el seu desenvolupament i és la base dels aprenentatges. Infants aprenen a partir de respondre algunes preguntes. Què és això? Exploren els objectes i materials amb tots els sentits per reconèixer les seves propietats. Què puc fer amb això? Descobreixen les relacions entre objectes, materials i situacions a través de l'experiència directa. Aprenen amb tot el cos, gaudeixen fent les coses per ells mateixos i posen a prova totes les seves habilitats. Creen amb materials, imaginen escenaris i els comparteixen amb les persones properes.